Nivell 7. L'important és participar. Eleccions a delegats de classe. A mi això de la representació... Tu sempre tan positiva. Doncs és una peça clau de la universitat. Els delegats canalitzen les demandes dels alumnes de la seva classe. També hi ha una pila d'associacions d'estudiants, polítiques, de debat... I el Consell d'Estudiants ens representa els espais de decisió de la universitat. No es tracta del que pot fer cadascú, sinó del que podem aconseguir entre tots. Vinga, no em negaràs que aquesta frase m'ha quedat genial! S'està acabant el dia i continuo sense saber qui m'ha enviat els missatges. I per què no li truques? Ostres! És aquest! És el Farro! Això sí que no m'ho esperava. Descobreix el teixit associatiu de la UPF. Consulta la web de participació dels estudiants.